Aquesta és la història d'una oreneta que, per amor, va fer tot el que un príncep li va demanar. Lluny de la ciutat hi havia una petita oreneta. Les seves amigues se n'havien anat a Egipte feia 6 setmanes. Soc el príncep feliç. I ara que sóc mort, m'han col·locat tan amunt que puc veure tota la lletjor i tot el sofriment de la meva ciutat. I encara que tinc el cor de plom, no puc sinó plorar. En un racó de la cambra hi ha un llit on jeu el seu fill malalt. Li voldràs portar el rubí que hi ha al puny de la meva espasa? Príncep, no puc. Les meves companyes ja són a Egipte i dormen en llits de flors de lotus a prop de la tomba. Oreneta, petita oreneta, arranca'm el rubí de la meva espasa i porta'ls-hi. Príncep, ja està, ja ho he fet. Oreneta, tinc tot el cos cobert d'orfí.